la Regidoria de Benestar Social de l'Ajuntament de Xeraco, en col·laboració amb l'Associació Intercultural Midresic, ha posat en marxa una escola d'acollida en el municipi. Este curs, que s'organitza per primera volta a Xeraco, té una duració de 40 hores i s'imparteix totes les vesprades en la Casa de la Cultura. Al llarg dels 15 dies que dura aquesta acció formativa, els alumnes adquiriran coneixements que facilitaran la seva integració en la nostra societat a tots els nivells. L'objectiu de l'escola d'acollida és la integració de les persones immigrants en el nostre municipi. En aquesta escola aprendran diverses matèries, com és la geografia, la història, la llengua castellana i valenciana, per a que coneguin bé el nostre municipi, així també com la comunitat valenciana. Un total de 29 alumnes de diferents nacionalitats, com Brasil, Colòmbia o el Marroc, estan inscrits en el curs. Al finalitzar l'escola van obtindre un certificat homologat per la Generalitat Valenciana, el qual els ajudarà a obrir-se les portes en l'àmbit laboral, així com també obtindre el certificat de residència.